Sabeu què és l'AMPA? Som una associació sense ànim de lucre a la qual poden associar-se tots els pares, mares, tutors o tutores de l'alumnat matriculat al centre. Quina és la seva finalitat? Defensar els interessos de l'alumnat i dels seus pares i mares. Assessorar, orientar, ajudar i representar a les famílies en l'exercici dels drets i deures dels seus fills i filles. Desenvolupar activitats formatives dirigides a les famílies i l'alumnat. Per què associar-te a l'AMPA? Tens oportunitat d'intercanviar opinions i experiències, debatre i elaborar propostes, organitzar activitats i treballar en equip. Els teus drets com a persona associada són participar amb veu i vot a les assemblees generals, elegir i elegir-te per a càrrecs directius, manifestar per escrit als òrgans de govern queixes de l'associació o de les seues activitats, proposar millores per a l'activitat de l'AMPA. I els teus deures seran pagar la quota establerta per l'AMPA, vetllar pels interessos de l'alumnat, finançament actual de l'AMPA, quotes de les persones associades. Coneixeu els serveis que ofereix l'AMPA? Escoltar els problemes i atendre les demandes de les famílies, traslladar les seues peticions als òrgans col·legials, representar les famílies davant el Consell Escolar, promoure la participació de les famílies a les eleccions al Consell Escolar, promoure l'implicació de les famílies en assemblees i activitats organitzades per l'AMPA, col·laborar en les activitats complementàries proposades per l'Institut. Què hem fet durant el curs 2019-2020? Renovar part de la Junta Directiva. Crear un perfil a Facebook i a Instagram fent difusió de tota l'actualitat que ens concerneix. Crear un nou mail, ampasanmateu.iesmaestrat@gmail.com. Seguiment actualitzat de tota informació facilitada per la FAPA. Organitzar xerrades informatives. Reunió amb la direcció del centre per temes sol·licitats per les famílies. Patrocini del segon premi en el concurs literari i científic de l'Òliba Romancera. Comunicar al centre les inquietuds transmeses pels pares i mares durant la Covid-19. Reunions de la Junta Directiva i amb el Consell Escolar. Cal que us animeu a participar de manera activa en l'associació. Així podeu contribuir a millorar el lloc on se'ns educa i on passarem gran part de les nostres vides. Quants més siguem, més se'ns escoltarà i més avantatges podrem aconseguir. Associa't i participa en l'AMPA del teu institut.